us explicaré, us donaré unes pinzellades sobre l'esforç que s'ha fet en la banda de justícia amb la part més operativa de la tecnologia. És a dir, sóc com l'element estrany dins de tota aquesta taula. En l'àmbit de les infraestructures, en aquest any 2009, com sabeu, hem finalitzat el trasllat de la Ciutat de la Justícia a Barcelona Hospitalet. Això ha sortit a premsa i tal. Només és una frase el que estic dient, però darrere hi ha un projecte d'una gran complexitat organitzativa i tecnològica. Hi ha planificacions i actuacions plurianuals i equips multidisciplinars que han tingut que treballar sobre una planificació integrada. Si no hagués estat així, el projecte no hauria anat bé. També finalitzem el desplegament de les infraestructures de jutjats de pau. És a dir, hi ha 987 jutjats de pau a Catalunya i hem aconseguit fer una de les xarxes de major capacitat de Catalunya. Si estem parlant de compartir coneixements, si estem parlant de crear coneixements, si estem parlant d'innovar i estem parlant d'utilitzar les TICs com a instrument per això, que menys que arribar a tots els jutjats de pau, en el nostre cas de Catalunya, perquè tingueu més clients en aquest escenari. Amb la Ministeria de Justícia estem molt ficats en un sistema, en una solució que diem justícia.cat, que per nosaltres és la garantia per posar en marxa un sistema integrat de gestió processal judicial. Sí. Amb innovació tecnològica aconseguim incorporar l'expedient electrònic judicial. Fixeu-vos el que estic dient, sempre que surt premsa, sempre que surt justícia, el primer que surt són imatges amb piles de paper per tot arreu. Per tant, això és un repte molt gran. Entrar i fer un canvi tan important com és passant cap a un expedient electrònic és un repte, però gran salto. I també la firma electrònica, tan acostumats a la part de justícia de signar en paper i en bolígraf, també és un altre repte important, i anar caminant per transformar progressivament el que seria l'expedient paper i anar passant cap a un jutjat sense papers. Amb les prestacions de connectivitat, el que farem és ampliar l'oferta de serveis de tramitació entre el ciutadà, l'administració i els professionals. I també estem fent revisió de processos per aconseguir millorar l'organització i gestió dels jutjats. És a dir, canviem també el seu món de pantalles d'aquelles més simples i passen a tenir agenda de tramitació, estat, avisos, tasques pendents, esquemes processals, etc. Bueno, però tot això que dic que estem fent també hi ha realitats. És a dir, les realitats, per exemple, seria, hi ha un projecte que es diu l'ESME, aquest projecte permet la tramitació telemàtica entre els jutjats i els procuradors, ha tingut un premi a Estrasburg, però la veritat és que som els únics a Espanya que hem desplegat tot el projecte l'ESNEC a tota la jurisdicció de civil i aproximadament 1.700.000 notificacions, tancarem l'any amb 1.700.000 notificacions que ja no van en paper sinó que circulen electrònicament. El mateix fem amb la policia, amb els Mossos d'Esquadra també hem implantat una altra tasca d'interoperabilitat que és la gestió integral dels requeriments policials. Ja no van enviant la recerca amb fax i ara l'altra pica i torna a picar, sinó que automàticament entre els dos àmbits, doncs, amb signatura electrònica i transmitint les dades amunt i avall, doncs, hem liquidat a l'estar fent aquella tasca tan repetitiva. I estem parlant de volums de 200.000 requeriments anuals i d'anades i tornades de respostes de més de 600.000 fax que estan enviant amunt i avall. I podria anar seguint, eh? És a dir, el projecte de justícia d'assistència judicial gratuïta fa el mateix, gestiona les sol·licituds de justícia i tot l'intercanvi que té els col·legis d'advocats i les comissions de justícia gratuïta es fa via telemàtica. És un canvi també molt important. Quin objectiu tenim pel 2019 en la part d'administració de justícia? Doncs el que volem és demostrar i fer un pilot de civil, de la jurisdicció de civil, demostrant que aquestes eines que estem implementant són viables, funcionen i al damunt podem apropar-se a un jutjat sense papers. Per la part de serveis penitenciaris i justícia juvenil fem també el mateix, és a dir, amb les mesures penals alternatives posem en contacte el departament amb les entitats col·laboradores del món local per gestionar totes les places
que oferten aquestes entitats. I el penitenciari sempre està pensant en coses també molt innovadores, com per exemple, cap al 2010 fer un pilot per fer controls de persones amb via GPS. Persones que tenen permís i que haurien d'estar a la presó perquè deixen sortir, doncs fer controls de persones via GPS per saber i per on es mouen. Molt bé. Llavors, em direu, i aquest senyor per què està aquí? No? Perquè ha explicat tot això, ha donat una visió global de la gestió que s'està fent i està tirant cap endavant. Home, jo entenc que la part més operativa també ha de compartir. Jo entenc que ens hem de trobar en el camí. I, d'alguna manera, hem de canalitzar tot aquest coneixement que s'està obtenint per portar-lo cap a l'activitat de l'empresa. És a dir, com es pot obtenir un producte resultant que pugui entrar dins de la cadena de millora de l'organització. Ja ho entès la pregunta. És a dir, d'alguna manera, m'agradaria que quan nosaltres comencem a fer plans directors i comencem a tirar línies de millora i el que es diu, anem a fer una consultoria o una anàlisi funcional o el que sigui, no únicament fos una anàlisi funcional d'aquests de tota la vida on es graven els usuaris i llavors els hi fas reflexir sobre què o no què, sinó que de les tasques de coneixement, d'innovació que s'estan recollint en totes aquestes activitats, pogués ser un material, que ja aprofitéssim pels que en el dia a dia doncs estem automatitzant processos dins de l'organització. Ja està, moltes gràcies.